Bueno, bona tarda. Donem inici ja al ple. Comencem amb l'esborrany de les actes anteriors. Si hi ha alguna qüestió en relació a l'acte, estem tots d'acord, doncs l'aprovem per unanimitat. I passaríem a les mocions. En primer lloc, una moció per la defensa de l'Hospital de Viladecans i per garantir la prioritat de la construcció del mateix, que em sembla que era iniciativa del govern, però que estem tots els grups pràcticament d'acord. No? Per tant, la senyora Gisela Navarro. Bé, gràcies, bona tarda. Avui, com deia l'alcalde, avancem un pas més cap a l'ampliació de l'Hospital de Viladecans. L'Hospital de Viladecans ha estat protagonista de múltiples mocions al ple. Hem debatut moltíssim sobre aquest tema, moltes vegades a iniciativa de partits polítics, moltes vegades també a iniciativa de gent de Viladecans, de veïns, de la plataforma, d'associacions de veïns. I avui doncs, tots els grups polítics que composem el ple donem recolzament a aquest redactat. L'esperit d'aquest redactat és posar en lletres el compromís que el conseller Boí Ruiz va tenir amb els 5 alcaldes que composen els usuaris de l'Hospital de Viladecans. Aquests compromisos eren considerar prioritària l'ampliació del nostre hospital dintre del mapa català sanitari. Presentar el pla funcional al darrer trimestre del 2014. Recordo que s'acaba de presentar el pla director i el pla funcional seria el següent pas. El compromís a establir un calendari de plaços ferm amb el pressupost el 2015 del projecte executiu i el 2016 de l'inici de les obres. L'hospital, a més, mantindrà la seva cartera de serveis recuperant totes les seves altes fins ara que es derivaven a altres centres de Barcelona i sobretot doncs, intentant garantir que la penetració de l'hospital s'ampliï i cada cop més gent de Viladecans pugui anar al seu hospital de referència. El que també aprofitem per incloure en el redactat és recordar al Departament de Salut que necessitem més pressupost. Recordem, tot i que aquesta moció té un caràcter molt positiu, recordem que continuem sent a l'hospital amb llistes d'esperes més llargues de Catalunya i que necessitem un pressupost millorat per intentar pal·liar aquesta situació. I sobretot recordar també que el pressupost que serà el que encapçali aquest nou hospital o aquesta nova ampliació de l'hospital doncs ha de ser molt més que el que tenim ara, si de veritat volem doncs, fer front a la situació que actualment tenim als 5 municipis. No només de pressupost econòmic, parlo de personal suficient per desenvolupar els serveis que el nou hospital ja està dibuixant que tindrà. Paraules amb aquest punt? Molt bé, senyora Díaz. Gracias, señor alcalde. Está claro que el grupo del Partido Popular votará a favor de esta moción porque siempre y desde el año 2005 el Partido Popular de Viladecans ha estado luchando por el Hospital de San Lorenzo, es decir, nuestro hospital, y vamos a seguir haciéndolo. Y porque, como bien dice la carta abierta de la plataforma en defensa del hospital, necesitamos una respuesta clara y firme por parte de la Generalitat. Solamente voy a poner un pero, y ese pero es que creo que esta moción tenía que haber sido una moción unánime de todos los partidos. No una moción, creo que es una moción en la que el equipo de gobierno, porque todos los grupos que estamos en este pleno, que conformamos este pleno, cuando ha habido una manifestación o cuando ha habido una moción, siempre hemos estado, y yo siempre he dicho, en representación del Grupo Popular del Partido de Viladecans, que siempre lo pongo de ejemplo en todas las mociones que se presentan, y es que si queremos luchar por algo y conseguir algo, el mejor ejemplo para todos nosotros siempre ha sido el Hospital de Viladecans y la moción y todo lo que hemos llegado a conseguir, pero si no el Hospital de Viladecans hoy en día sería mucho menos de lo que es. Entonces, de verdad, no me gusta nada, yo creo que el equipo de gobierno, no estamos en un momento, o creo que este no es un tema para ponerse medallas políticas, sino que es un tema para luchar por los ciudadanos. Estamos hablando de los ciudadanos de Viladecans, que siempre diré y repetiré mil veces que son los que nos interesan a nosotros, sino también por los 180.000, el resto de los 4 municipios, los 180.000 habitantes o ciudadanos que son los que estamos afectados por el Hospital de Viladecans. Entonces, sí que le pediría al equipo de gobierno que si quiere contar con nuestro apoyo, desde luego en este tema claro que lo va a tener, indudablemente, por coherencia, pero que por favor que haga partícipe al resto de los municipios porque creo que esta moción sería mucho más reforzada si lo hubiéramos presentado entre todos los grupos
que no solamente que sea una moción del equipo de gobierno y que los demás tengamos que recolzar. Muchas gracias. Muchas gracias. Lo he dicho al principio, ¿eh? Lo he dicho al principio, que era una moción de todos los grupos. No, he dicho, es una moción que en principio redactó el equipo de gobierno, pero que hemos impulsado todos los pues grupos. Pues pido mil disculpas. No lo he entendido así. He entendido que era así. Una moción del porque equipo de gobierno que... y que sabían que la íbamos a votar a favor. No, por eso pues, cuando la presentamos en la Junta de Portavoces todo el mundo estuvo pues, de acuerdo. Alcalde, mil disculpas. Muy bien, muchas gràcies, senyor Lozano. Sí, bona tarda. Nosaltres també subscriurem aquesta moció. Una moció que per fi arriba per parlar de l'ampliació de l'Hospital de Viladecans. Una ampliació de la que se'n va parlar anys enrere, fa gairebé, podríem dir, la dècada passada, quan es va prometre, es va especular, es va parlar molt d'aquesta ampliació i no es va produir. El govern que hi havia aleshores, el govern tripartit, sí que és cert que va arribar a posar primeres pedres i comentar molt que es farien ampliacions, finalment no es van fer. Bé, això ja és història, aquí moment no es va fer. Van seguir uns anys de retallades, van seguir uns anys durs pel conjunt dels serveis públics d'aquest país, en què l'Hospital de Viladecans va patir, com totes les administracions públiques, va patir doncs, uns problemes econòmics. Cert aquest fet, però exagerat el fet que s'arribés a parlar de que l'hospital podia veure molt reduït els seus serveis o inclús tancar-se. Qui va arribar a especular amb això es va equivocar, per dir-ho com a mínim. Mai va estar en perill el tancament de l'hospital, mai va existir aquesta opció. Malauradament es va parlar molt d'això i això va distreure molt. L'hospital sempre va tenir la continuïtat assegurada, faltava definir els serveis que s'hi prestarien i ara, afortunadament, tenim la concreció, tant de bo que s'ha arribat abans, però tenim la concreció dels serveis que s'hi prestaran. Tenim un pla director d'ampliació de l'Hospital de Viladecans i tindrem ben aviat el pla funcional. Vull destacar, pel que fa al pla director, que realment doncs, hi ha per fi dades molt concretes i que ens animen a ser optimistes. El pla director contempla que els actuals 108 llits per malalts aguts passin a ser com a mínim 143 i potser fins i tot 154. Que el número de quiròfans que tenim actualment passin de ser 5 a ser 7, un d'ells només per urgències. Que els consultoris per consultes externes passaran de 30 a 47. Els gabinets passaran de 13 a 19 o els espais d'urgències, és a dir, els box i les places d'observació, que ara són 24, arribaran fins a ser 38. També les places d'hospital de dia, que ara són 8, seran com a mínim 19. És un pla director que falta concretar, però per ara tenim per fi la idea de cap on tendim. Alguns serveis que es feien aquí potser no es fan actualment, però la idea és tenir un hospital que és de referència per a aquesta zona, que seguirà sent el que donarà serveis a aquests 5 municipis, 3 d'ells de més de 40.000 habitants, per tant una zona molt densament poblada i amb molts usuaris, i tenim una data concreta, que és primer trimestre de 2016. Una data que s'ha retrasat molt, que hauria hagut de ser molt abans, però que hem de dir que vist des d'ara, que estem estiu de 2014, doncs és un horitzó que podem acceptar com a bastant bo. Tant de bo, i per això hem de apretar encara la Generalitat una mica, no ho neguem, la Generalitat s'ha compromès i seguirem estant nosaltres i vostès, tots els grups d'aquest Ajuntament, disposats a insistir-los en que no es despistin, hem d'aconseguir que es compleixi tot aquest pla director, que es concreti el pla funcional, i ja donaríem per bo que el 2016 tinguessin tots aquests serveis en aquest hospital. Gracias, señor Lozano. Señor Delgado. Bueno, nosotros, como siempre, apoyaremos esta moción. Siempre que se ha presentado algo en este sentido, lo hemos apoyado, evidentemente, por motivos más que evidentes. Lo que sí que pondremos un pero, en el pero en el que, por ejemplo, la manifestación que se hizo en su día, ¿no? Para reclamar pues, la ampliación o que no se cerrasen en su día, ciertos grupos pues no quisieron que estuviéramos nosotros. Y a mí me supo muy mal porque hay veces que personas no saben distinguir lo que es la política o lo que es las diferencias de ideologías para unirnos en estos temas tan importantes como es la sanidad. Lo digo porque gente de mi partido me preguntó, oye, ¿por qué no estuvisteis? ¿No? Y digo, oye, pues queríamos estar, pero pues no fuimos bien recibidos, ¿no? Por parte de grupos, evidentemente, de la izquierda, que no quisieron que estuviéramos allí. Nosotros no fuimos por cobardía, también hay que decirlo. No fuimos para que no hubiera ningún tipo de confrontación, una manifestación que supone que están pidiendo cosas buenas para los ciudadanos. Entonces, lo único que quería aclarar es este punto, que estamos completamente de acuerdo, que la votaremos a favor y que no faltaremos nunca más a una manifestación, aunque a la izquierda se le meta en la cabeza. Gracias. Moltes gràcies, senyora Atienza. Bé, nosaltres ens alegrem que tots els grups, sense excepció, recolzem aquesta moció. En qualsevol cas, jo voldria afegir que des del nostre grup pensem que l'ampliació de l'hospital és un mèrit i una consecució fonamentalment de la gent de Viladecans que s'ha mobilitzat a favor del seu hospital. I jo no tinc tan clar que aquesta fos la intenció inicial del govern, però benestar si arribem a que es faci l'ampliació i, per tant, el que no farem ara és tornar la vista enrere
per criticar la posició del govern que ha tingut històricament respecte a l'Hospital de Viladecans. Esperem que aquesta posició hagi canviat i que al final es concreti d'una manera determinada en el temps dins del marge que s'ha marcat. Ara bé, nosaltres també voldríem dir que al marge de... No és la primera ampliació que s'aprova de cara a l'Hospital de Viladecans, però l'hospital encara no s'ha ampliat. Per tant, volem que això sigui realitat. Però perquè sigui realitat, s'han de començar a donar passes importants, que és la qualitat i la intensitat del servei que es dona a la gent de Viladecans i de tota la població de referència. I em refereixo a les llistes d'espera. Les llistes d'espera, en el tema de traumatologia, superen en determinades especialitats els 4 anys, quan el compromís que té la Generalitat són 2 anys. O sigui, si estem doblant les llistes d'espera. Com es pot acurtar les llistes d'espera? Tenim suficients quiròfans? Sí. Tenim suficient personal? Sí. Tenim suficient pressupost per les pròtesis? No. O sigui, què necessitem per poder retallar les llistes d'espera? A part de intentar millorar l'organització, estimular que retallin les llistes d'espera, necessita l'hospital poder comprar els materials per fer aquelles intervencions que estan realment a la cua i que no es poden fer perquè falten no quiròfans en aquest cas, sinó que falta és el pressupost per poder adquirir aquests materials. Per tant, pensem que també és important lluitar per la propera ampliació de l'hospital, però també perquè l'any 2014 i 2015 aquestes llistes d'espera es retallin i estaria bé que es marqués a l'horitzó del 2015 perquè la llista d'espera de la nostra gent sigui, no demanem que siguin els millors de Catalunya, que estiguem a la mitjana de Catalunya, perquè avui la doblem. I això, al marge del tema de l'ampliació, és un tema important i que ens alegrem també, insisteixo, amb la unanimitat dels partits de Viladecans que en definitiva el que fan és representar la gent de Viladecans, que el que vol és que l'hospital funcioni el millor possible. Moltes gràcies. Senyora Navarro. Sí, bé, gràcies. Jo he intentat ser molt positiva perquè realment crec en establir ponts en comú perquè és l'única manera d'avançar. Si cadascú dels grups polítics intentem defensar el nostre model sense comunicar-nos, això no avançarà mai. Però aprofitant les paraules del senyor Lozano, vull recordar que fa un any i mig la intenció de la Generalitat no era la que és avui. Hi havia un document, i el tenim, que deia que l'Hospital de Viladecans deixava de fer les coses que feia i començava a dependre de l'Hospital de Sant Boi, que li recordo que és un hospital privat. Això està escrit i era la intenció. I és veritat, i com diu el senyor Atienza, gràcies a l'ímpetu de la gent de Viladecans, dels veïns, dels grups polítics que composem aquest ple, que és veritat que ha passat moltes vegades per aquest ple una moció i pràcticament totes han estat aprovades per unanimitat, però no podem dir el que no és. Això com a voluntat política, però és que l'actualitat també diu que hi ha moltes mancances, també ho apuntava una mica el senyor Atienza, però tenim 5 quiròfans que només treballen al dematí, no treballen a la tarda. O sigui, si volem avui, amb el que hi ha avui, podríem avançar en aquesta llista d'espera. Per això, tot i que estem molt contents i molt contentes de que això comenci a avançar i que de veritat creiem que això serà possible, si no, no estaríem aquí. Però vull que sàpiga, senyor Lozano, que és un esforç ciutadà creure en el compromís i en el calendari que està escrit. És un esforç i que el farem. Estem fent l'esforç de creure. És un acte de fe, però l'estem fent. Paraules? Més paraules? Sí, no entrarem gaire a debat sobre aquest document de fa un any i mig. Sí, recordaré que tot el model sanitari d'aquesta àrea territorial ve marcat per una decisió del tripartit en què es va donar molt suport a que Sant Boi tingués un hospital nou que era privat. Això és una decisió del tripartit que ha condicionat molt el fet de que s'invertissin molts diners en aquesta àrea i fos en un equipament privat, precisament. Després ha deixat seqüeles en tots els equipaments públics de la zona. Però, en definitiva, el que sí que, diguem el que diu vostè, senyora Tienza, el que fan falta són diners, és cert. Llistes d'espera, com s'eliminen, ja ho han dit vostès, amb diners. Si hi ha diners, es poden fer operacions a les tardes. Ara mateix és que no hi ha diners. Vull dir, és evident, tenim un dèficit fiscal, tema d'actualitat, de 16.000 milions d'euros anuals, que segons l'Estat són 8.000 milions. Inclús agafant aquesta xifra, és una xifra altíssima que es tradueix, per exemple, en això, en que els hospitals es poden anar mantenint, però que no poden augmentar els seus serveis fins al punt de fer intervencions quirúrgiques a les tardes.
Tot i així, i la senyora Gisela doncs, demanava una mostra de fe, és, com Sant Tomàs necessita tocar-ho per veure-ho, doncs li recordaré que Generalitat sí que aposta per fer equipaments sanitaris en aquest municipi i ho veurà ben aviat perquè el tercer ambulatori, el de Torre Roja, es començarà a construir aquesta mateixa tardor. Allà tindreu ocasió de veure que va de veritat que Generalitat està apostant i invertint en aquest municipi. Moltes gràcies. Més paraules? No, només recordar que el fet d'aprovar aquesta moció no significa que l'Ajuntament de Viladecans recolza el pla director. Jo vull deixar-lo clar també. El pla director l'estem estudiant amb tothom. Què valorem d'abans? Jo ha dit la senyora Navarro d'alguna manera i també la senyora Tienza i els demés, que fa un any i mig parlàvem d'un hospital que no es tancava però reduïa la seva activitat i passava a dependre de Sant Boi. Avui parlem d'un hospital que queda dintre de l'àmbit de l'ISC, que a més el conseller s'ha compromès a que hi haurà una ampliació i que hi haurà un pla director que determinarà i un pla funcional que determinarà quin és l'àmbit d'aquesta ampliació. I que nosaltres, per tant, el que estem és a l'espera del debat que s'ha de produir amb el sector sanitari, amb els experts sanitaris, per veure si aquest pla director que se'ns ha presentat és l'adequat, del debat que s'ha de produir també amb el pla funcional i que en funció d'això veurem si l'Hospital de Viladecans, que es pretén ampliar, és el que toca a Viladecans. Només dir una cosa, també és veritat que el govern de Catalunya té una deute amb Viladecans i és el fet de que és un hospital que no s'ha ampliat, que no s'ha millorat, que hi ha llits habitacions amb 4 llits i que per tant hi ha una deute molt clara. I que per tant jo crec que un esforç que ha de fer el govern de Catalunya singular, no dic com tots els altres hospitals, singular, és situar com a mínim les llistes d'espera d'aquest hospital i l'atenció en aquest hospital amb les ràtios en les mitjanes de les altres centres de Catalunya. Això avui tenim quiròfans tancats, tenim espais que ho permeten i que necessiten recursos. Sí, el que demanem nosaltres és que aquests recursos es prioritzin tal com amb aquesta moció, amb aquesta proposta de resolució i amb la moció que presentarem al Parlament diem a l'Hospital de Viladecans perquè considerem que és un equipament sanitari prioritari per Catalunya. I dels ambulatoris, dels CAPs, en parlarem, espero que no tinguem que parlar. Perquè m'arriben notícies que ja en parlarem, vull confirmar-les primer, però espero que no tinguem que parlar. Molt bé, doncs si no hi ha més qüestions passaríem a la votació del tema i per tant vots a favor de la proposta. Molt bé, moltes gràcies. Queda aprovada doncs per unanimitat. Passaríem als punts de l'ordre del dia de l'àrea d'alcaldia. Perdó, hi ha una moció també abans de suport al Correllengua que té la paraula el senyor Atienza. Bé, aquí com cada any aquí iniciem el debat del Correllengua que el que es tracta en definitiva és d'aprovar, de prendre un acord en què a recolzar la normalització plena de la llengua, donar suport, el suport que donem cada vegada als actes que es puguin fer del Correllengua, que l'any passat va venir aquí, entre altres, el germà del Miquel Martí Pol i va fer un recital de poesia, aquest any ja veurem què és el que serà, i donar suport també a les iniciatives del voluntariat encaminades a facilitar l'apropiació i l'ús del català a nivell oral entre totes les persones, especialment a les persones nouvingudes i després fer públic aquest acord i enviar-lo a la coordinadora d'associacions de la llengua catalana. Moltes gràcies. Paraules amb aquest punt? Molt bé, senyor Padilla. Gràcies, senyor alcalde. El mes de maig vàrem presentar una resolució de suport al castellà, on demanàvem que la Generalitat complís amb el 25% de les hores lectives en aquest idioma. Vostès votaran en contra sota tot tipus d'argumentacions. Ara ens presenten una iniciativa en suport a actes a favor del català, promoguts per una associació de marcada ideologia independentista i com a estàndard fa servir l'estelada. Una associació que diu que es declara una associació que diu que som a pocs mesos de veure néixer entre el Canà i la Jonquera una nova república catalana. Una associació que es declara que és una unitat d'agressió lingüística. Aquests són dos comentaris extrets del seu manifest del 2014. Nosaltres pensem que no hem de donar suport a actes que ens presenta una associació que pensa i s'expressa d'aquesta manera. Per molt que el seu fi sigui o ens sembli adequat,
Vostès, com sempre, trobaran arguments per votar el contrari que nosaltres pensem. Però quina és la realitat final? Vostès, amb els seus actes, m'esprellen una llengua i n'afavoreixen una altra. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, bé, tenim el mateix debat de l'any passat. El grup popular considera que el correllengua és un acte polític d'agressió a la llengua castellana i és tot el contrari en això. El correllengua, organitzat per la cooperativa d'associacions per la llengua catalana, és un acte que fa 30 anys que se celebra, diferent implantació segons el municipi en cada cas, que surt d'una entitat absolutament formada per voluntaris, que tenen les seves idees, evidentment, de tot tipus, però que tenen un eix vertebrador, que és la defensa de la llengua catalana. Un objectiu que, en principi, que jo sàpiga, el compartim tots, inclús l'Estatut de Catalunya i, per tant, el Bloc Constitucional, defensen que les institucions catalanes han de donar suport a la llengua catalana. Doncs aquí una organització de voluntaris que el que fa és promoure actes un cop a l'any en defensa del català. Un objectiu que podem subscriure perfectament. Que alguns dels seus membres volen anar més lluny? Bé, és bastant possible, és que en aquest país hi ha bastanta gent que vol anar més lluny. Però el manifest que es presenta, la moció que es presenta aquí, precisament, no inclou el manifest, expressament es van parlar d'això a la Junta de Portaveus, sinó que es limita a dir que donem el nostre suport a les entitats i grups del municipi que vulguin organitzar el correllengua. No els donarem diners, no subscrivim al manifest com a ajuntament, sinó que senzillament donem suport a que es pugui celebrar aquest correllengua, perquè l'eix vertebrador, insisteixo, és la defensa del català. Si aquestes persones, a més, tenen les seves idees, és ben normal que les tingui i no som ningú per controlar-les. Però el defensar el català no té cap objectiu de persecució. El que vostès diuen a la moció de vostès del castellà de fa uns mesos no tenia res a veure. Parlava de l'ensenyament, de ficar-se a les escoles a dictaminar quant percentatge té que haver de cada llengua. Aquí estem parlant d'un acte totalment genèric de suport de la llengua sense concretar. Per tant, no entenc que puguin veure aquí fantasmes, que puguin veure aquí agressions. Ha estat essencialment d'un organisme que surt de la societat civil catalana, li diria més, que surt de la societat civil catalana per defensar la llengua catalana. I ens demana aquest ajuntament que li fem costat, no amb diners, no amb un suport explícit del seu manifest, senzillament que diguem que compartim com a institució aquest objectiu. I jo crec que la majoria de la ciutat i la majoria dels representants la compartim i per tant crec que perfectament podem votar-la a favor. Moltes gràcies, senyora Salmerón. Sí, des del PSC sempre hem pensat que s'havia de fer del català una cosa gran i treure'l d'aquest espai de resistència lingüística que s'havia generat per diverses qüestions, la majoria desfavorables, com tots podem saber, i portar-lo cap a un espai de modernitat, de valor, de respecte i de prestigi social, sobretot. És per això que votarem que sí amb aquesta moció, una moció que, com diu el senyor Lozano, no inclou expressament el manifest, i votarem que sí perquè estem molt d'acord amb l'esperit del correllengua, el de normalitzar una llengua que és la nostra. Però cada vegada comencem a estar més en desacord amb les seves accions i crec que val la pena posar aquest punt a la taula, aquest punt, perquè sí que veiem com cada any hi ha una deriva més gran cap a la utilització de la llengua com una eina política. Que pot ser que algú pensi el que vulgui pensar, però el que no pot ser és que es relacioni directament amb una cosa que creiem que assimila diferents grups de catalans, per dir-ho d'alguna manera. La llengua és una part fonamental de la nostra cultura, jo crec que això és evident per tothom i per nosaltres ho ha estat així, com a clars defensors, per exemple, de la immersió lingüística. I per això mateix no podem fer distincions ni aprofitar la llengua com un espai per fer aquestes diferenciacions polítiques o determinar quins són aquells que poden parlar amb més autoritat el català o menys, depenent de quines són les seves idees polítiques. Nosaltres creiem que la llengua i sobretot la defensa de la mateixa ha de servir per sumar actituds, sumar punts de vista, sumar parlants, sobretot sumar voluntaris, i per fer d'ella, per fer de la llengua, un element que asseguri la igualtat d'oportunitats. En una de les manifestacions a les quals es referia el senyor Padilla en defensa del nostre model d'immersió lingüística, jo vaig llegir una pancarta amb la que una senyora va escriure i posava, i entenc que intentava elevar aquesta proposta, deia: demanem a la classe política respecte per a la llengua. Doncs això, demanem a la classe política respecte per a la llengua, a tots. Bé, moltes gràcies, senyor Tienza. Sí, bé, la nostra voluntat és que això es pugui
aprovar per unanimitat, si és possible i és la voluntat de, del conjunt dels grups. Ara, respectem, naturalment, qualsevol tipus d'opinió diferent. Però, en tot cas, el que quan aprovem qualsevol acord, el que aprovem és el contingut de l'acord, no de si coincidim o no coincidim a les persones, l'entitat o el partit que ho proposa. En aquest cas, estem d'acord, sobretot perquè, a veure, l'any passat el que van organitzar el Correllengua, abans ho he dit, va ser un recital sobre la poesia del Miquel Martí Pol, que va venir el seu germà Ramon, i va ser, per mi, el millor acte cultural de l'any passat, de més qualitat. Des d'un punt de vista simplement cultural. Aquest any es planteja la poesia de la Maria Mercè Marçal, que també em sembla que pot ser un acte també, diguem, d'una dignitat i d'un nivell important a nivell cultural, i mentre hi hagi entitats que siguin i que ens ofereixin doncs actes culturals d'una determinada entitat, almenys des del punt de vista cultural, el que farem serà facilitar-los sense buscar-los ni el carnet d'identitat ni si porten un tipus de bandera o un altre, sinó el contingut de les coses que ens ofereixen, i pensem que no va ser una cosa excloent per persones que hagin estat o no, que siguin o no siguin partidàries de la independència, sinó d'uns continguts culturals que jo crec que sobrepassen les ideologies de cadascú, perquè al final el que hem de fer és de les llengües, i en aquest cas parlo del català i del castellà, un espai compartit, un espai d'unitat i un espai de que la llengua al final és un element que pertany a les persones i no cap ideologia política. Aquesta és la nostra idea des de Cultura i com a Ajuntament. Més paraules? Senyor Padí. Bé, al senyor Lozano ni li contestaré. En cambio, a ustedes sí. Ustedes, como he dicho anteriormente, argumentarán lo que quieran, pero nuestro punto de vista de la lengua queda de la siguiente manera. Y la lengua, lamentándolo mucho, sí es un tema político, puesto que ustedes lo han traído aquí. Iniciativa por el cumplimiento de la ley que marca el 25% de las horas lectivas en castellano, PSC e ICV en contra. Iniciativa de soporte a las acciones del Correllengua promovido por una unidad de agresión lingüística, PSC, ICV a favor. Gracias. Més paraules? Molt bé. Doncs passem a la votació. Perdona, no havia demanat la paraula. Però no l'han al·ludit, Sí. Señor Padilla, solo diré dos cosas. Cuando usted, señor Padilla, cree que Convergència i Unió tenemos manía contra la lengua castellana y no la respetamos, se equivoca profundamente. Y cuando usted cree que en Cataluña la lengua castellana se encuentra en peligro o es amenazada o es agredida, usted sueña. Sueña como sueña el rico en su riqueza que más cuidados le ofrece. Sueña el que agrava y ofende. Sueña el que afana y pretende. Sueña el que medrará en pieza. Y yo sueño que estoy aquí de esa prisión escargado y soñé que en otro estado más lisonjero me vi. Porque ¿qué es la vida? Un frenesí, una sombra y una ilusión, que el mayor bien es pequeño y toda la vida es sueño y los sueños, sueños son. No vegin nosaltres cap perí ni cap amenaça contra el castellà, una llengua que és molt sòlida en aquest territori, però sí que és molt lògic que el català, que té més dificultats per difondre's i per defensar-lo, tingui el suport de les institucions. Per això, senyor Padilla, entenc que no hauria de tenir cap problema en votar una moció tan inofensiva com aquesta. Home, si no és con el bergantín, no sé. Vinga, va. No, sisplau, si no aporta quelcom important... Molt bé, moltes gràcies. Vinga, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Molt bé, queda doncs aprovada la proposta. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és de l'àrea d'alcaldia, que és l'acord de plenament dels recursos contenciosos administratius formulats per les operadores de telefonia mòbil. Té la paraula el senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Bé, malauradament hem de portar aquest punt al ple fent una miqueta de història. Vostès saben, l'any 2008 es va aprovar una ordenança fiscal per una taxa d'aprofitament per a l'aprofitament de la telefonia mòbil de les empreses que estaven presents en el nostre territori de la ciutat de Viladecans. Des del primer moment, les empreses de telefonia mòbil van defensar el que ells creien just per ells i van presentar reiterades impugnacions amb aquestes taxes.
sempre recordem que aquesta tassa i aquesta ordenança es va aprovar de la mà sempre de la proposta comuna per la Diputació, una proposta que es va treballar conjuntament amb Local Red i la Diputació de Barcelona. Bé, després d'aquestes impugnacions reiterades en diferents àmbits de la jurisdicció nacional, hem arribat al Tribunal de Justícia Europea, on per la Diputació de Barcelona i per l'Ajuntament de Viladecans s'ha presentat una qüestió de prejurisdicció, lo qual no representa unes decisions judicials en si mateixa. I s'ha reconegut a les empreses que van presentar també aquesta instància el seu dret a no pagar aquesta tassa. Per tant, ha arribat el moment que hem de decidir què fem, si continuem la batalla judicial o no. La proposta és no continuar, perquè si continuéssim això provocaria una despesa i pagar costes en els judicis, veient que el Tribunal de Justícia Europeu ja té una decisió preestablerta amb aquest element. Molt bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt, senyor Pérez. Sí, bé, nosaltres votarem a favor, evidentment, tot el que sigui estalviar-nos cèntims i amb una cosa tan clara no val la pena portar la contrària. El que sí m'agradaria és si per casualitat té vostè de l'import que estem parlant aquí, m'agradaria que ho digués perquè tothom se n'assabentés de quina quantitat d'eines estem parlant que deixarem de rebre, que deixarà de rebre el municipi de Viladecans. Res més, gràcies. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, en aquests temes de companyies de telefonia mòbil sí que seria oportuna la canció del pirata. Però bé, en aquest cas, aquesta ordenança fiscal que vam aprovar nosaltres, seguim pensant que era una bona idea, vull dir, seguim veient molta lògica que les companyies telefòniques que et posen aquí tots els repetidors, etc., hagin de pagar una taxa, i seguim pensant que van fer bé vostès d'insistir en aquest tema. Finalment, les sentències europees diuen que no hi ha res a fer, arriba un punt en què es veu clar que insistir més només costarà diners i no donarà cap satisfacció, per tant, també ens afegirem a la decisió de retirar-nos d'aplanar aquest procés judicial. Però què dir la nostra reflexió una vegada més, de que era oportú demanar cobrar aquesta taxa perquè realment les companyies telefòniques fan un ús del nostre territori i haurien de pagar alguna cosa. Una vegada més han trobat una escletxa per no haver de pagar, però bé, a mi sembla altra ocasió sí que tenim més èxit. Moltes gràcies, senyor Tierra, doncs si vol parlar. No, només manifestar-li al senyor Padilla que ara mateix no disposo de les dades exactes per poder-li dir, si dir-li que això representaria retornar les tasses des de l'any 2010, vostè sap en caràcter retractiu, fins a l'any 2010 d'aquestes empreses, que són principalment Telefònica i Vodafone, bueno, France Telecom, millor dit. Bueno, moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Me poden baixar, s'aprova doncs per unanimitat. Passaríem al punt següent, que és aprovar el compte general de l'Ajuntament. Senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com vostè ja coneixen, la liquidació de l'Ajuntament de Viladecans i de les empreses municipals han sigut aprovades i presentades en aquest ple i, per tant, vostès coneixen les seves magnituds. Si dir-los que, afortunadament, aquestes comptes generals estan dintre de l'equilibri financer i econòmic que vostè coneixen de l'Ajuntament de Viladecans i que els ajustos fets en les empreses municipals també han propiciat que aquestes empreses mantinguin aquest equilibri econòmic i financer durant l'any 2013. Perdó. Com vostès saben, aquestes comptes generals van passar a la Comissió Especial de Comptes i un període d'exposició pública. Durant aquest període d'exposició pública no hi ha hagut cap comentari o reclamació contrària amb aquestes comptes i, per tant, ara toca fer l'aprovació definitiva d'aquest compte general que, com ja dic, vostès ja coneixen les seves dimensions. Gràcies. Paraules en aquest punt? Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Me poden baixar. Vots en contra? Vots en contra? Un? En contra un? Abstencions? Molt bé, poden baixar. Passem al punt següent, que és donar compte de l'informe del pla de sanejament de correcció de desequilibri financer. Si els sembla, fem el punt 7 i el punt 8, un únic punt de discussió perquè és el mateix, l'un en relació a Viladecans Qualitat i l'altre a Viladecans Mediterrània. Si els sembla. Gràcies, senyor alcalde.
Sí, en aquest punt dir que el pla de sanejament que ja està en vigor, vostè ho saben, que és un pla de sanejament de període de duració trianual, i el que sí que podem dir és que afortunadament aquest pla de sanejament es compleix i això es produeix com a efecte més positiu que les empreses han entrat en un procés d'equilibri econòmic financer aquest any ja 2013, la liquidació que presentem del pla de sanejament. Sí, hem manifestat que hi ha algunes notes, alguns canvis del pla de sanejament presentat en l'any 2013, en l'any passat, perquè s'han produït alguns canvis a nivell de comptabilitzar algunes vendes que s'han produït per part de l'empresa, especialment Viladecans Mediterrània. Com vostès saben, hi havia una venda a l'Imsol i això s'havia periodificat durant els tres propers anys i estaven comptabilitzats així en els plans de sanejament. S'ha cregut convenient carregar aquestes quantitats en la liquidació del 2013. Això ha provocat els diferents moviments comptables per introduir-lo en aquesta liquidació i, evidentment, de vengar-lo, o sigui, treure-ho dels diferents anys 2014-2015. Així mateix, comentar que en l'any 2014 s'integrarà la venda de la parcel·la de Can Calderón, vostès també coneixen. Manifestar que aquí sí que hem tingut un rendiment econòmic, afortunadament, perquè de la proposició o del càlcul dels rendiments d'aquesta venda s'ha pogut produir una millor venda i, per tant, aquí hi ha un rendiment afegit de 800.000 euros, que sempre són benvinguts en aquests moments més. També dir-les que aquesta venda també estava periodificada en els anys 2014-2015, per tant, s'incluirà en la seva totalitat en l'any 2014 i això produirà també aquestes reclassificacions comptables necessàries en tot cas. En quant a Viladecans Qualitat, manifestar que les úniques incidències han sigut a nivell de reclassificació dels ingressos, passant els seus ingressos d'una partida d'ingressos generals a la partida d'altres ingressos d'explotació, també és una reclassificació comptable que no produeix ningú tipus de modificació substancial en el que són els plans de sanejament. L'important dels plans de sanejament que es compleixen i que les nostres empreses es mantenen dintre d'aquest equilibri econòmic financer. Paraules en aquest punt? Senyor Padilla? Sí, una pregunta. Vostè em diu que els ingressos estaven prorrogats amb 3 anys de la venda de l'Incasol, vale? I ara ho hem passat d'un mes al període de actual, no? Vale. És un tema tàctic, per dir-ho bé, o és un tema legal? O sigui, el canvi ha vingut donat per una modificació legal o ha vingut simplement perquè han pensat que era millor fer-ho així? Això és suggerència de l'auditoria que s'ha treballat, i per tant la suggerència és Sí, correctament. Molt bé. Doncs, fetes ja, passem. És d'una compte, no? No hi ha votació. Perfecte. Doncs passaríem als punts de l'àrea de medi ambient, que és aprovar l'adhesió a la ciutat de Viladecans, alcaldes per l'adaptació al canvi climàtic. Sí, exacte. Intentarem que el nostre alcalde s'adapti al canvi climàtic. No, evidentment és un compromís de l'alcalde en nom de tota la població de Viladecans, perquè el tema és, això és un pas més al tema del canvi climàtic, perquè fins ara parlaven sempre de mitigació del canvi climàtic, és a dir, prendre les mesures necessàries per intentar que el canvi climàtic fos més carinyós o menys agressiu pel conjunt dels interessos de la població. En aquest cas, el canvi climàtic ja es dona que vindrà d'una manera o d'una altra, i el que es proposa és construir estratègies per l'adaptació al canvi climàtic a nivell local.
En aquest moment, com estem del tema de l'adaptació? Existeix una estratègia a nivell d'Estat? Existeix també diverses estratègies a nivell de les diferents comunitats autònomes? I ara el que s'ha començat a desplegar són les estratègies a nivell local que en aquest cas, en el cas de Catalunya, estan subvencionades per la Generalitat la confecció d'aquests plans d'adaptació i que això és fruit d'una directiva que ha sortit de la Covenant of Majors, Majors quiere decir alcaldes i Covenant, no, encara no ho sé. Covenant és com... Bueno, és comunitat o, sí. O associació d'alcaldes. Sí. Llavors, per què ho fem això? Home, el tema de l'adaptació es tracta de millorar la nostra capacitat per respondre als efectes del canvi climàtic. Com ho fem? S'ha d'elaborar això que he comentat, l'estratègia local d'adaptació, i això significa després integrar aquesta adaptació al conjunt de plans urbanístics i de tot tipus que faci la ciutat, perquè cada vegada ha de mirar quines són les nostres debilitats, les nostres febleses, les nostres debilitats. Aquestes mesures, dins de l'acord dels alcaldes, es diu que aquestes mesures en cap cas són un cost, sinó que són una inversió. I que probablement, si aquesta inversió la fem ara, comencem a fer-la ara, sortirà menys costosa que si esperem a que es doni el conjunt del canvi climàtic. Hem de tenir en compte què s'ha fet. Què hem de fer? Home, el primer que haurem de fer és avaluar les nostres vulnerabilitats com a territori. És a dir, el nostre territori municipal, quin tipus de vulnerabilitats pot tenir, avaluar-les, determinar, una vegada s'ha avaluat els riscos, quins són els indicadors que ens poden dir com van evolucionant i després posar les mesures que signifiquen doncs, fer front als diversos riscos i perills que això comporta. Això ens ha fet... Home, amb el lloc que, per exemple, dels municipis propers, l'únic municipi que jo tinc que he trobat, almenys per internet, que ho ha fet és el de Castelldefels. Allà s'ha fet ja l'estudi, van presentar el febrer del 2014, i ha identificat fonamentalment 5 grups de riscos, que seran semblants als nostres, que riscos d'increment de les temperatures, de canvis en el cicle de les estacions, d'augments del nivell del mar, de sequera... Les pluges torrencials que poden augmentar en intensitat i a nivell dels diferents indicadors per part de la Generalitat tenen també establerts quins són els principals indicadors que ens donen el que és el canvi climàtic. Per exemple, les vulnerabilitats en el tema de les inundacions. Home, l'indicador seran doncs, les pluges, fer un seguiment estadístic de les pluges i dels costos assumits per les assegurances dels diferents episodis que hi hauran i que hi han hagut al tema de les inundacions. Després, l'altre tema greu que tindrem aquí és el tema de l'aigua. O sigui, ja vam tenir un període de sequera, no fa gaire, i sobretot l'aigua de consum domèstic. I aquí també haurem de començar a prendre mesures i a veure. En tot cas, el que s'ha de fer ara és l'estudi aquest inicial d'avaluar les vulnerabilitats que tenim com a ciutat i com a terme municipal i després, doncs, entre tots ja veurem quines són les mesures que podem fer per evitar el conjunt de problemes que podem tenir en virtut d'aquests riscos i d'aquests fenòmens que ens donarà segur el canvi climàtic. El que no sabem és en quina intensitat ni en quin període de temps. Però, evidentment, és una opció de la Unió Europea de fer aquestes estratègies locals i crec que ens tenim de sumar de manera també, penso que unanimitat, perquè no depèn, en aquest cas, tant de la ideologia de cada partit, perquè amb el tema del canvi climàtic crec que tots estem sota el canvi climàtic que ens ve a sobre i lo lògic és que entre tots aprovem com encarar aquesta situació que ja ha començat a passar. Molt bé, paraules en aquest punt, senyor Delgado.
Sí, gracias, señor alcalde. Nosotros, evidentemente, la apoyaremos. Sí que es cierto, yo creo, como decía señora Atienza, que todos es unanimidad lo que veremos en esta moción. A todo el mundo le gusta tener pues un ambiente más sano, más verde, con menos contaminación y, sobre todo, adaptarnos al cambio climático. Lo que sí que me gustaría saber es, señora Atienza, si dentro del plan que ustedes tienen para combatir el cambio climático es el outlet, ¿no? Porque, claro, son dos partes muy antagónicas. Es decir, por un lado está usted planteando reducir contaminación, adaptarse tal y cual, y luego está a favor del outlet, que son millones de toneladas de cemento que tendremos ahí, de hierro, aparte de todas las grandes visitas que tendremos, según los más optimistas, toda esa contaminación de CO2 que tendremos de los autobuses que vendrán cargados de clientes para comprar en el outlet, pues va a necesitar usted muchas legislaturas para contrarrestar esa contaminación. Me gustaría saber qué opina sobre esto. Gracias. ¿Alguna paraula més? Molt bé. Doncs no sé si hi ha alguna... Bueno, m'ha preguntat. Bueno, jo no sé qui li ha dit que el nostre grup està a favor de l'outlet. No? O sigui, no sé. O sigui, això és una inversió que ha vingut per l'Incasol, que es fa la inversió. Nosaltres no és el model nostre, preferiríem un model industrial i, evidentment, això té unes conseqüències. O sigui, tot el que és la despesa energètica del conjunt de la ciutat i l'augment d'aquesta despesa doncs, té un impacte amb el que és l'objectiu del 20% d'estalvi a l'any 2020 i del 30% a l'any 2030. Això què significarà? Significarà que també que haurem d'espavilar-nos més amb el tema de l'estalvi energètic com a ciutat i posar mesures més a fons per compensar tot el que això passa també no només amb això, sinó amb el conjunt de Can Alemany. Clar, evidentment, quan més instal·lacions tindrem més activitat econòmica, però també tindrem més emissions de CO2 que haurem de compensar i haurem de treballar, ens haurem d'espavilar més del que faríem si no ho tindríem. Ara, tot això... És una mesura d'impactes, potser té un impacte a l'ocupació, té un impacte a l'activitat econòmica, però segur que té un impacte negatiu en tot el tema mediambiental. Per tant, a veure com podem assumir. Jo, aprofitant el que diu, jo voldria dir com estem, no?, amb el tema de l'objectiu del 20% d'estalvi al 2020. Mireu, en quant al que es tracta de l'impacte del CO2, ara estem amb un estalvi del 23%. És a dir que amb l'impacte del CO2, avui estic parlant amb dates del 2012. El 2012, a nivell de CO2, havíem aconseguit un estalvi com a ciutat del 23%, que supera l'objectiu que ens havíem marcat pel 2020. Ara bé, no ens posem gaire contents perquè això depèn no tant del que fa la ciutat, sinó del mix del que és l'energia elèctrica que ens ve, perquè de vegades té un mix més gran d'energies renovables i llavors té menys pes del tema del CO2, però si varia aquest mix, doncs tindrem la variació negativa, igual que hem tingut una variació positiva. En quant a un element més clar que el CO2, encara que el nostre referent és l'estalvi del CO2, si segueix el mateix mix de l'electricitat, doncs avui i l'any que ve tindrem la mateixa evolució, tindríem el 23% d'estalvi. Ara bé, en CO2, en quant a l'estalvi energètic de la ciutat, estem en aquests moments al 40% dels nostres objectius. Què vol dir això? Que si hem d'arribar a un 20%, ara estem al 8%. Ja han passat del 2005, han passat 7 anys, estic parlant altre cop del 2012. Hem fet un estalvi del 8%. Què passa? Que hem d'aconseguir fer aquest estalvi del 12% en el futur per poder assolir els nostres objectius al 2020. Això és una informació fora de polèmica, perquè els números són així de brutals i de clars. Més paraules en aquest punt? Sí, senyor Delgado. Dice usted que no está en contra del outlet, pues podría haber apoyado la moción que presentamos en su día, ¿no? Que estaba en contra del outlet, no sé. Digo yo, sería la mejor manera de pronunciarse, ¿no? En contra, que está en contra usted de este proyecto. Clar, jo el que no podem fer ara és tornar a discutir la seva moció. Vostè ha preguntat, estan a favor de l'OLED? No. Ara. Home, jo el que no estic a favor és de l'Esplau, que està a Cornellà o al Prat i no a Viladecans. El que sí li diré és que la petjada de CO2 més important que hi ha a Viladecans és la Roca.
i l'Ajuntament de Viladecans no es posicionarà mai en contra de la roca, li puc assegurar. Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor d'aquesta proposta? Molt bé, moltes gràcies. Vots en contra? Abstencions? Senyor Delgado no ha votat. A favor? Ah, vale, és que m'ha semblat que no. Vale. S'aprova per unanimitat. Molt bé, moltes gràcies. Passaríem ja al punt de mocions, que és el grup municipal de Convergència, una per la creació d'una fundació de comerç de Viladecans. Senyor Lozano, té la paraula. Sí, anem a parlar de l'AUDET, precisament. Bé, l'AUDET és aquest projecte que ha portat aquí l'Incasòl de Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Viladecans. Nosaltres sí que estem a favor de que es faci, crec que és una oportunitat important. Com es va acreditar ben recentment, el Parlament de Catalunya, la compareixença del mateix senyor alcalde i altres autoritats, que van xifrar la facturació prevista ja pel 2016 en 88 milions d'euros i l'any següent en 117 milions d'euros. És una oportunitat que generarà activitat econòmica, generarà ocupació, portarà compradors d'altres ubicacions, essencialment portarà d'altres ubicacions, però té els seus riscos. I tots som coneixedors de que hi ha la temença, en el comerç tradicional de Viladecans, de que pugui haver repercussió molt negativa pel fet de que tenir una presència de comerços tan potent en els afores de la ciutat faci que els compradors, també els viladecanencs, es derivin cap allà. És un fet que, de fet, no coneixem amb certesa fins que estigui en marxa, això està clar, però la temença hi és. I és, ja que això és pel 2016, és oportú plantejar-nos una forma amb antelació que es permeti anticipar-nos a això, que permeti doncs, disposar de fons, que al final és la clau, per fer que el comerç de Viladecans tingui capacitat de ser més atractiu, sigui doncs, purament amb la seva imatge, sigui amb la seva accessibilitat, sigui amb molts factors que puguin fer que pugui competir amb un monstre tan gran com és un outlet. Aquí proposem una eina, no vol dir que sigui l'única, però creiem que és interessant, creiem que és digne de que com a mínim es comenci a analitzar si és una forma adequada o en pot haver una altra de millor. És crear el que hem anomenat Fundació Comerç de Viladecans. Com a forma de fundació, permetria que sigui un fòrum amb el seu propi pressupost, en què un òrgan director, un patronat format per Ajuntament, altres institucions si és el cas, xarxes de comerciants i altres associacions de la ciutat, consumidors per exemple, associacions veïnals fins i tot, totes les forces de la ciutat, però bàsicament no ens enganyem, l'Ajuntament i les entitats comercials, tinguessin la capacitat d'operar per fer més atractiu el comerç de la ciutat. I sobretot disposin de fons, com deia abans. Perquè ja que tindrem un centre que facturarà tant, aquí generaran molts impostos que aniran a parar a l'Ajuntament de Viladecans, molts més dels que es reben actualment. Fem un ràpid repàs a les activitats econòmiques, la contribució, el de circulació, perquè ja també hi haurà molts vehicles industrials que es matricularan allà, diguéssim, de repartiment, etc. Taxes com la recollida d'escombraries, les llicències de construcció que s'hauran de començar a fer de seguida i més endavant, doncs, jo què sé, plusvàlues, quan es hagi transmissions, o multes de trànsit, que segur que ja també l'aparcament anirà les multes a base de bé. És a dir, aquí entra l'Ajuntament molts diners que ara no hi entren. Doncs tinguem el compromís de dedicar una part, no dic pas tots, una part d'aquests diners, una proporció que ja es concretaria en el seu moment, en aquesta fundació perquè ho dediqui a l'ajut pel comerç de Viladecans. Aquest comerç que té el temor per la seva supervivència tingui una capacitat d'actuació directa, amb capacitat de decisió conjuntament d'Ajuntament i comerços, amb un pressupost suficient i amb una voluntat ferma que així es faria manifest de poder col·laborar amb ells. És una idea que llancem, que s'ha d'elaborar més, que s'ha de millorar, tenim un any de temps, però creiem que davant de l'evidència de que hi ha un gran outlet que es construirà, un gran centre comercial i una entrada de diners important, és un punt de referència molt positiu tenir un organisme com seria aquesta fundació que ens permetés fer aquestes inversions. Llancem la idea damunt de la taula i ens agradaria que la plantegessin amb una mica d'interès. Si tenen un model alternatiu, el discutirem, però aquesta opció per ara creiem que és digna d'estudi i per això mantenim la moció fins avui. Moltes gràcies, senyor Lozano. Paraules en aquest punt? Senyor Delgado, senyor Padilla, senyor Jimeno. Molt bé, senyor... Senyor Lozano, aviam, quin motiu té per voler fer una fundació? Què porta una fundació que al model actual de la gestió de comerç? No li veig el sentit tampoc que vostè vulgui fer una fundació. Per què? No li he sentit. Una altra cosa, vostè té esperit de líder, perquè presenta una moció pel comerç i per el que jo sé, ni tan sols ha comentat en qualsevol associació aquest tema. En definitiva, nosaltres no veiem clar muntar ara una fundació per donar-li uns ingressos que de moment no coneixem, per gestionar alguna cosa que no sabem què serà ni com serà.
I en quin sentit? Des de l'UGO li votarem en contra. Una altra cosa seria que hagués plantejat, ja que se'ns obre un feix d'oportunitats amb aquest outlet, no tan sols dels diners, sinó jo parlaria més de la gent que ens ha de visitar, d'obrir un foro o de muntar un foro d'alguna manera, d'establir un lloc on tots els implicats i aquells que vulguin treballar-hi puguin aportar les idees per portar la gent de l'outlet cap al comerç de Viladecans. Jo crec que seria molt més adient que no pas plantejar o muntar ara una fundació. Gràcies. Gràcies. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, es una idea curiosa, ¿no? O sea, la idea es montamos un outlet que afecta, atenta directamente contra el pequeño comerciante y luego montamos una fundación para que ayude al pequeño comerciante. Es muy curioso, es una forma muy curiosa de sacar adelante a las familias españolas y catalanas. Pero bueno, lo curioso de todo esto es que usted propone montar una fundación cuyo objetivo en principio es apoyar a la empresa, a la PYME, y cuando realmente una fundación, orientación, que realmente esta ¿qué funciones haría esta fundación respecto al pequeño comercio? Si realmente el problema que tiene la PYME es la presión fiscal que ejerce el Estado central, que ejerce la Generalitat de Cataluña sobre los comerciantes, y ese es el gran problema, aparte de la imposibilidad de acceder a créditos bancarios, etcétera, etcétera. Lo que faltaba era el outlet, si era la guinda, y ya la tienen ustedes. Ahora quieren montar una fundación, ¿para qué? Esa sería la gran pregunta a esta moción. Y, por otro lado, nos gustaría saber si ustedes la cantidad de dinero que exactamente usted quiere destinar a esta fundación. Eso sería muy curioso saberlo, porque la proporción que usted prevé que va a recaudar el ayuntamiento sobre esto, habría que ver qué dinero se va a tratar ahí. Gracias. Señor Delgado, señora Jiménez. A veure, en principi nosaltres el nostre vot serà negatiu. Com pot imaginar vostè, de moment fa més de 15 anys que estem fent plans de dinamització i per tant no tindria sentit, i treballant com estem treballant amb la xarxa comercial, en aquest cas, que és l'associació que realment ens representa, doncs nosaltres no tindria sentit. Però ara, dir-li una cosa molt important. Nosaltres hem verificat i hem parlat amb les persones de comerç, o sigui, amb la xarxa comercial, i no estan d'acord. O sigui, no estan d'acord, però per diferents motius. Vull dir, perquè, primer, crear una fundació no assegura el bon funcionament del que tenen ara. Això, d'entrada. Nosaltres tenim una col·laboració molt estreta. Nosaltres ens reunim periòdicament, i li diria cada mes, i per tant debatim tots aquests problemes que podem derivar dintre del que pugui passar a la ciutat. Això per una. Després, fa més de 15 anys que n'hi ha una partida destinada a comerç, en la qual els associats poden gaudir per fer les diferents accions i bueno, poder fomentar tot allò que ells creuen convenient. A més de totes aquelles col·laboracions que podem fer amb altres accions que no estan contemplades dintre de la mateixa aplicació que tenen. Amb la preocupació que tenen de l'outlet, que és molt clar que hem de tenir tots una preocupació nosaltres, els primers, perquè per això estem governant. Ens hem preocupat de fer un estudi amb la Diputació amb el qual s'està contrastant l'impacte que pot tenir a l'outlet a la ciutat nostra i al voltant. D'acord? I les primeres dades que ja tenim, que encara no tenim tancat a l'estudi, però que ens diu que realment ens pot quedar un 1 o un 2% de volum de gent a la ciutat. El qual vol dir que el comerciant no li ha d'influir en una mena de, com vostè deia, no? que poden tancar les botigues. No. I tinc dades aquí que m'ho estan contrastant. En 2 i 3 anys d'haver obert un centre més lluny que el nostre, no el de la ciutat com el tenim, i això no succeeix. Per tant, jo crec que el que hem de treballar és, evidentment, preparar-nos nosaltres a el que pot venir, intentar de col·laborar amb el comerç i que ens diguin la seva, i nosaltres traslladar-li tota aquella informació que, en quan tinguem definitivament a l'estudi, els hi traslladarem. D'acord? Senyor Tienza? Sí, a veure... A nosaltres ens sembla una proposta estranya i una mica excèntrica. O sigui, de fet, aquí tenim una xarxa comercial que podem dir la potenciem, no la potenciem. O sigui, aquí
El que necessitem no és inventar nous instruments i pensar, a veure, quina nova cosa... O sigui, el que hem de fer és que els que tenim funcionin el millor possible i estiguin el millor finançats possible. O sigui, el que és evident és que nosaltres, com a equip de govern i com a ciutat, de tot, o sigui, i com a ple municipal, el que hem d'intentar és que el balanç de pèrdues i guanys del comerç respecte a l'OLED sigui un balanç positiu pel comerç de la ciutat. I el gran problema que té el comerç, evidentment és possible que tingui un problema fiscal, és possible que els pagaments i tal, però sobretot ara en aquests moments té un problema de fer caixa. O sigui, de que han d'entrar clients, han de vendre i això és el principal problema. Podem fer aquelles coses perquè el flux de gent que vindrà allà a l'Aulet vingui una part cap a Viladecans, com tenim preparada la restauració per això i que no vagi a Castelldefels, tenim preparada... Aquestes són les preguntes que ens haurem anant fent, perquè jo crec que també com a ciutat per nosaltres ha de tenir més valor allò que tenim, que és el que tenim ara, o sigui, ara el 2014, que el que vindrà. O sigui, després ja, en el moment que vingui, ja s'incorporarà i ja formarà part del nostre actiu. Però en aquests moments el nostre actiu és el que és i jo crec que tenim una preocupació compartida de que en aquest, ja dic, en aquest balanç surti beneficiat el que tenim avui a la ciutat, i jo confio en que entre tots trobarem maneres de fer-lo. Ara, muntar una fundació, o sigui, és una peça que no es veu com pot relacionar-se. Les fundacions són elements de reflexió històricament, però difícilment una fundació com un element de dinamització comercial. O sigui, experiències tampoc coneixem gaires i tenim un element important. És la xarxa comercial que està funcionant, que probablement hi ha coses a millorar i que amb això ens hem de posar. No hem de canviar d'instruments, sinó aprofitar i fer força als instruments que tenim i en el que ja participen el conjunt de comerciants. Ho entenem així. I agraïm la seva iniciativa i la del seu grup, però nosaltres no la veiem clara i per tant no la votarem a favor, votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Lozano. Vol... Sí, que precisament el model actual que tenim efectivament es basa doncs, en la voluntat de l'Ajuntament d'entendre's amb la xarxa comercial, l'únic organisme actualment de representació dels comerços, i finançar-ho a partir de plans de dinamització. Li trobem un punt d'inestabilitat. No vull dir que no hagi funcionat durant uns quants anys, de fet alguns anys millor que altres, segons també les pròpies vicissituds de les entitats comercials, que també són variables, però al final el que demanem una mica és passar a una estructura més sòlida en aquest sentit. És a dir, ara aquest model suposem que funciona bé, però funciona bé perquè hi ha una bona entesa entre la regió de comerç i la xarxa comercial. Però res assegura que sigui sempre així. És un model en aquest sentit una mica feble, que tot es basa en que hi ha aquesta bona entesa, en que hi ha uns plans de dinamització que estan bastant consensuats. Bé, és una possibilitat, però no tenim una solidesa que ens asseguri que en anys futurs, en persones diferents, etc., el model funcioni igual de bé. Entenem que justament la Fundació aportaria una estructura més sòlida, una major claredat en les estructures, perquè aquí hi hauria un patronat format per Ajuntament, agrupacions de comerciants i altres entitats representatives, més clar també els pressupostos, és a dir, aquí una entrada de diners que quantificaríem amb precisió dedicada a això. Ara el que tenim és, com deia vostè, una partida de pressupost, que sempre trobem que és baixa, sempre tenim la sensació de que és un pes relativament petit dintre el conjunt del pressupost. Ara es tracta de que estem parlant d'un increment molt, molt important de la xifra que hauria d'anar a aquesta finalitat, perquè les amenaces que s'enlleixen sobre el comerç local són molt més grans que abans. Per tant, es tractaria de tenir un pressupost molt més elevat, no ja el corresponent a una simple partida de dinamització cultural i un parell de partides més, sinó de tota una institució, i un model, per tant, com dic, diferent, basat en una institució sòlida. El senyor Padilla ens pregunta precisament això. Què aportarà? Aportaria claredat i aportaria un pressupost molt més concret dedicat a això. No només una partida dintre d'una regidoria, sinó un pressupost. Ell ens aconsella fer un foro, aproximadament. Nosaltres el que creiem és que tenim masses òrgans de debat i masses òrgans consultius. Aquí veurem un òrgan més executiu. És a dir, si vostè parlava d'una cosa més diguéssim, consultiva. No, una cosa més executiva. Realment passar les competències de dinamització cultural a una fundació. O alguna cosa similar. Ara comentaré que no té per què ser exactament una fundació, però que el concepte fos aquest. Què vull dir amb això? Potser no és fundació la forma adequada, pot ser un patronat, pot ser un organisme mixte, el que sigui. El que creiem és que seria positiu, és una opinió, i com diem, totalment oberts a analitzar-ho i debatre-ho, un organisme específic, digue-li fundació pública,
i hem tingut fundacions públiques per finalitats que no eren pas estrictament culturals en aquesta ciutat, és a dir, que hem tingut fundacions públiques amb finalitats molt executives en aquesta ciutat també, eh? En temes informàtics i de telecomunicacions, per tant, no seria tan estrany. Digue-li patronat, digue-li organisme mixta, digue-li com vulgui, però plantejant-se una cosa específica amb aquesta finalitat. I pel que fa al senyor Delgado, d'acord amb una cosa, és veritat, nosaltres quan hi ha les ordenances fiscals sempre demanem menys pressió fiscal pels comerços, eh? I això seria un altre element que tindria. Aquí no té cabuda exactament dintre d'aquest punt, perquè estem parlant de nou organisme i els impostos són directament de l'Ajuntament, però sí que, ser una mica més concret del que vostè ens preguntava, no volem encara detallar exactament què seria, hauria de sortir el debat de tots, però sí que seria l'idea d'això. Una vegada sapiguem quan recaudem dels diferents impostos més que abans, cada impost pot saber el que ve de la zona de Canal Alemany, i per tant, quin és l'impacte real sobre el pressupost municipal, d'això decidir quina part volem dedicar en aquesta finalitat concreta. És això. S'hauria de debatre encara, i les finalitats quines serien? Home, doncs publicitat, accessibilitat, mitjans de transport, reforma des dels carrers fins als mateixos comerços, etc. És a dir, donar tota una millor impressió del comerç local en molts aspectes. I això sí, sense esperar el 2016, que deia el senyor Atienza, li he entès que hi volia dir que bé, ara estem en el que estem i arribarà a l'altre. No, siguem previsors, perquè realment el tema del 2016 ens el trobarem llavors i serà d'un impacte molt important, doncs si comencem a treballar el tema ara, que ja s'està treballant, però si som molt conscients ara de que això hem d'afrontar-ho des d'ara mateix, millor que millor. Molt bé, més paraules, senyor Padilla? Una més, senyor Padilla. Sí, aviam, jo no em referia a un òrgan consultiu, simplement que el que se li consultés, sinó més aviat estava pensant en un òrgan creatiu. Per posar-li un exemple, fa uns dies parlàvem del tema de la platja. Bé, què podem fer tots els grups polítics per la part que ens pertoca? Uns tenen responsabilitats de govern, uns altres no, però què podem fer per afavorir que tot el tema de la platja es desenvolupi? Estratègicament, la platja podria ser molt interessant pel tema de que els visitants de l'Aulet no marxessin a Castelldefels, sinó el millor es quedessin aquí. Això em referia a veure com entre tots podem gestionar les nostres possibilitats per afavorir-les per aquell moment que l'Aulet s'implanti i vingui aquí. Més que consultiu, seria un grup creatiu i que posés en pràctica iniciatives concretes per tindre més possibilitats. Això em referia. Gràcies. Hi ha més paraules, senyora Gimeno? No, a veure, en tot cas, jo el que voldria que quedés molt clar és que una fundació necessita un pressupost i el pressupost se l'emportaria no la Junta ni el comerciant, sinó que l'organisme que tingués el pes aquest ja s'aniria. Una bona part, perquè s'ha de tenir una sèrie de persones que puguin portar a terme tot això. Avui en dia treballem de manera, i sobretot en aquests moments, més escueta. O sigui, l'administració està fent una labor molt propera amb l'associació, degut a que la situació és més crítica. També és ben veritat que nosaltres treballem amb una quota que no l'hem deixat de fer cada any i tampoc hem tingut cap recolzament en aquests anys d'una sèrie d'administracions, i li podria dir, per exemple, la Generalitat. O sigui, és així. Vull dir, nosaltres no comptem pràcticament amb no res de la Generalitat i, evidentment, de la Diputació, bueno, una part molt ínfima, que amb això no podríem fer absolutament res a Viladecans, si nosaltres tinguéssim que comptar amb les diferents administracions. En canvi, Viladecans sempre ha tingut una partida que, en principi, ha servit. I ja ho he dit, o sigui, ha servit perquè ha servit. Evidentment, tampoc tenim una ciutat tan enorme amb la qual tinguin que fer-se altres accions. Vull dir, sí que és ben veritat que quan més diners tens, més coses pots fer. Lògic, eh? Però no vol dir que això tingui que estar millor per gastar més calés, sinó que també hem d'una mica aguditzar l'ingeni i buscar la manera de no tenir que tenir unes despeses importants. Vull dir, i que vingui un outlet, quan vostès tinguin a l'estudi que es pugui demostrar el que estem dient, perquè nosaltres sí que ens hem preocupat amb temps, ja fa uns quants de mesos que estem mirant la manera, estem parlant amb la restauració, com va deia el senyor Atienza, perquè creiem que és un element d'atracció, un dels elements. També pot ser la platja, pot ser el nostre comerç que es modernitzi, els carrers, si ara miréssim a Google, que és una entitat de la Fundació, doncs diria que tot un retall de coses que posa són totes les que hem fet des de fa 15 anys en aquest municipi.
Primer, veure les possibilitats, fer una sèrie d'accions amb una sèrie de carrers, o sigui, tot aquest tràmit que aquí hauria de dir que fa una fundació, l'estem fent sense tenir-la. I els diners tots els aboquem al comerç, que és el que toca. El que pugui passar després quan tinguem a l'outlet, bueno, si som tot és milionari i tenen manera de que col·laborin com fan en altres llocs, pues Neinberg, doncs suposo que ens col·laborarà amb el comerç i crec que serà l'extra que puguem tenir nosaltres com a ajuntament. Així de, jo penso així, almenys. La senyora Tenza? Sí, bé, si vostè entès que jo deia que començaria a treballar a partir del 2016, jo no he volgut dir això, per tant, o sigui, ho borra del seu diari de sessions. En tot cas, la proposta que fa... A veure, jo vull insistir que tenim una xarxa existent i, per tant, això s'ha fet amb els comerciants. Vostè diu, és una partida. Què pensa que serà una fundació? La partida d'aportació municipal o tindrà elements de finançament al marge d'això? No, serà l'aportació, serà crear una altra partida. Té una certa estructura el que és la xarxa de comerciants. Jo crec que aquí el que hem de fer és que els propis comerciants impulsar que vagin demanant i que tinguin les seves demandes, perquè aquí, o sigui, jo crec que ara no hem de venir des dels partits o dels grups municipals a salvar la vida amb els comerciants que estan en un moment complicat, que tenen un element d'associació, que el que necessitaríem és que aquesta xarxa estigués associat al major nombre de comerciants perquè tinguessin força, perquè els comerciants són un lobby. Un lobby important, sí, estan organitzats, sí, tenen clar els seus objectius i que poden tenir una influència clara en la política municipal. Què hem de fer? Home, hem de convertir la xarxa en una cosa més potent, més ampla, amb associats. Hi ha d'haver també un cert mutualisme que hem de recuperar, perquè al final ho fa tot l'administració, que és estupendo, que hem d'ajudar com hem d'ajudar, però també hem d'impulsar l'autoorganització dels propis comerciants per tenir potents associacions que puguin tenir una certa influència amb el conjunt de les decisions que es prenen a la ciutat. Jo crec que des d'un punt de vista del grup que vostè representa és més tasca intentar que creixi aquesta xarxa que no crear un element per sobre dels comerciants on no està clar la participació de ningú, que seran els membres que formen aquesta fundació, i abans de portar una proposta com aquesta, home, hauria de tenir uns certs consensos establerts, o bé amb nosaltres o bé amb els comerciants, perquè difícilment ara aquí muntem una fundació. I crec que això és un problema, recollim la seva preocupació, que em pareix compartida, però no podem recolzar el tema. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Només dir, senyor Lozano, que els comerciants de Viladecans estan en contra d'aquesta moció. Ens han demanat a tots els grups que votem en contra i ho han fet públic a més a través del Twitter, del Facebook i de les xarxes socials. Per tant, la propera vegada parli amb els que vol defensar, perquè si no és que, clar, fem discussions etèries. Per tant, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Una. Vots en contra? Poden baixar, doncs queda desaprovada la proposta, rebutjada. Passem als punts de pressa i preguntes, no hi ha cap pregunta per escrit, passem a preguntes orals. El senyor Delgado, qui més? Senyor Lozano? Molt bé. Senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Hi tinc una part de preguntes. La primera és que des del passado 14 de julio aproximadamente, por motivos de las obras de la Plaza Constitución, se procedió a quitar varios pivotes para que los camiones tuvieran acceso. ¿Sí? Para que los camiones tuvieran acceso a la obra. Y algunos de estos agujeros se taparon, pero otros, como por ejemplo los de la calle 2 de Mayo, número 77, aproximadamente ese número, no se taparon. Algún vecino nos ha comentado que ya ha habido algún incidente y queríamos saber cómo está el tema para poder repararlo. La segunda pregunta es sobre la zona azul también de la avenida Robreda. Se comentó en una asociación de vecinos, una reunión con los vecinos, de que se instauraba una zona azul por motivos de la obra. Ahora que el mercado ya está abierto, tiene el nuevo parking y demás, me gustaría saber cuándo se va a quitar. Gracias, señor alcalde. Perfecto. Señor Lozano. Sí, dues preguntes i dos pracs. No sé si els tenen també per escrit, que els vam avançar el dimarts també.
Bé, la primera pregunta és sobre els plans d'ocupació local que s'han fet el 2013-2014. Bueno, voldríem que ens passin també el detall de quins projectes, funcions desenvolupades per persones participants i resta de condicions. La tenen per escrit i espero que ens ho contestaran. La segona sobre l'enquesta que s'ha fet telefònicament amb els ciutadans de Viladecans durant les passades setmanes i voldríem que ens facilitessin a tots els grups municipals els resultats d'aquesta enquesta, així com els detalls de quina empresa ho ha fet i quin cost ha tingut per l'Ajuntament. Ja sé que està pressupostat, que de tant en tant es fan enquestes, però creiem que hauríem de rebre el resultat tots els grups per conèixer, ja que hi havia tota mena de preguntes, incloent preguntes de tipus d'orientació política. Pel que fa als precs, molt senzillets, un fa referència a la platja. Ens han fet arribar alguns usuaris de la platja a la nit. Bé, no hi ha il·luminació en el trajecte que hi ha, per exemple, del Xiringuito fins al pàrquing. Ja sabem que el tema del passeig marítim depèn de l'estat i que, per tant, doncs, és més complicat aconseguir-ho. Però, si més no, algun tipus d'il·luminació, per senzilla que fos, en aquest trajecte tan curt entre el restaurant i l'aparcament, seria senzilla de posar i molt necessària perquè realment doncs, la gent està fent aquest passeig a la llum de la lluna i els dies que no hi ha llum de la lluna doncs, el fan absolutament a les fosques i es veu la gent amb els telèfons mòbils intentant il·luminar-se. I l'altre fa referència també a queixes sobre la manca de passos de peatons en algunes cantonades de la ciutat. Concretament a la cantonada del carrer La Forja amb el carrer Noi del Sucre, de quatre cantonades possibles, de quatre accessos, només hi ha un que tingui passos de peatons, però no permet, per tant, passar la totalitat dels carrers. Igualment a la cantonada de Doctor Reig amb Carles Altés. Això ho tenen per escrit, no sé si ha pogut mirar-s'ho ja el regidor corresponent de Via Pública o si no ens contestarà més endavant. Però són dos precs que deixen damunt de la taula perquè es plantegin i, home, facin-lo aviat, sobretot el de la platja, perquè el fan aviat o tampoc no tindrà massa sentit ja fer-ho a l'hivern. Molt bé, doncs respondran la senyora Salmerón, el senyor Guerrero, em sembla, sí, i de plans d'ocupació també la senyora Salmerón. I el xiringuito, el senyor Atienza. Salmerón, Guerrero i Atienza, vinga. Començo jo? Sí. Aviam, plans d'ocupació, treball als barris, 2013, sector Ponent. Bueno, com saben, cada llei de barris porta associats determinats projectes d'ocupació. En aquest cas, nosaltres sempre optem per les nostres dues lleis de barris. La del sector Ponent, com els deia, es va iniciar el 29 de desembre fins al 29 de juny del 2014. Tenia un cost definitiu de 196.685,91 euros. Han participat 22 persones, una d'elles va cobrir una baixa d'algú que es va inserir laboralment, que és una bona notícia, i principalment han treballat a les voreres d'Avinguda de Gavà, Avinguda del Mil·lenari, Can Ballori, Ernest Lluc, Avinguda Josep Tarradellas davant de l'hospital i puntualment han intervingut amb altres obres. Com saben, totes aquestes tasques s'han de realitzar, en el cas de la llei de barris, dintre de l'entorn de la llei de barris. Treball als barris 2013 de Montserratina, un cost aproximat de 161.154,32 euros, aproximat perquè encara no s'ha tancat. La data d'inici va ser l'1 d'abril i durarà fins a l'1 d'octubre del 2014. Estan participant 16 persones del barri de Montserratina i les tasques han estat paviment, voreres, modificació d'escursells al carrer Circunvalació, Torrent Ballester, Avinguda Miguel Hernández i puntualment a altres obres de l'entorn. En el cas del programa MIX Treball i Formació, que com sap és un programa d'ocupació que conté també unes hores de formació, van generar 28 llocs de treball adreçats a persones aturades amb perfil professional d'auxiliar administratiu i atenció al públic, amb un cost de 221.161,92 euros, amb un lloc de treball de suport, tasques de coordinació, prospecció d'empreses i formació de 14.281,88 i 12.600 respectivament. Han estat contractades 28 persones també, amb una durada del 30 de desembre del 2013 fins al 29 de juny del 2014. Les tasques realitzades han estat totes, com li deia, d'auxiliar administratiu i d'atenció al públic a diferents àrees de l'Ajuntament, en concret a l'àrea d'alcaldia, des de tasques de recolzament del punt solidari fins a tasques de suport al Departament d'Informàtica, planificació territorial, medi ambient, serveis personals, espai públic, Can Calderón, amb un alt grau de satisfacció per part de tots els departaments. I el mòdul de formació, en aquest cas, que portava associat, era el d'anglès professional per a activitats comercials dintre de la certificació de professionalitat del nivell 2, activitats de venda, amb una durada de més de 90 hores de formació.
amb el cas del programa Amics de Treball i Formació de Beneficiaris de la Renda Mínima d'Inserció 2013. Han estat adreçat a 4 llocs de treball per a persones aturades del perfil professional d'un oficial i 3 peons de manteniment, 28.585 euros, amb una petita part de subvenció també. És un programa, com sap, que va adreçat a persones que reben la renda mínima d'inserció, que tenen entre 25 i 60 anys, amb experiència laboral prèvia. Aquestes 4 persones contractades ho han estat des del 30 de desembre fins al 29 de juliol, de juny, perdó, i 3 persones van ser assignades a la brigada municipal, portant a terme tasques de suport de manteniment de la via pública, i una persona ubicada al centre de Can Calderón, portant a terme tasques de manteniment de l'equipament. Respecte a l'enquesta, doncs a nosaltres també ens agradaria molt tenir-la. No l'ha fet a l'Ajuntament, qui la tingui que la socialitzi. L'ha fet el seu partit, que ho sap. No s'ha fet des de l'Ajuntament. Es feia, com vostè bé diu, es feia una enquesta de satisfacció única i exclusivament dels serveis municipals. Si recorden, es preguntava per la web, per el butlletí, sobretot per mecanismes d'informació de l'Ajuntament, per saber el grau de satisfacció dels ciutadans. I si recorden també, puntualment, amb aquesta enquesta que es feia darrerament una vegada a l'any, fins i tot s'incloïa una pregunta que consideràvem i que moltes vegades compartíem que podia ser important, com per exemple canvi d'ubicació del mercat o qüestions d'aquestes, s'havien preguntat o temes de civisme, carrer, però en aquest cas no és una enquesta d'aquest caire, no ha estat pagada per l'Ajuntament i torno a dir, que la tingui, doncs, que rule. Que rule. Que la passi, que la passi. Estarem tots. Sí, en lo que hace referencia al PREC de los pasos de cebras y la pregunta que hace el señor sobre la obra de la Plaza Constitución, decirle que es verdad que la obra no está recepcionada todavía, que es verdad que aún se está trabajando y en ella trabajarán se trabajará y se terminará de arreglar. Y el paso de peatones este que dices, evidentemente habrá que pintarlo y en esta semana o la que viene se pintará. Y lo que hace referencia al paso de peatones de la calle del Forja y del Noyer Sucre, es verdad que hay uno que es el eje principal donde pasan los peatones para el servicio del bar y tal. Igual hace falta repintarlos, pero bueno, pues se repintarán y está previsto. Y lo de la zona azul, comentarle que nunca se planteó quitarlo, se planteó trasladarlo a la zona de la Avenida Rodríguez por las obras que había en la calle de Doctor Rey. Eso, bueno, ahora como es las zonas azules se pone de acuerdo con los comercios, vecinos y el ayuntamiento, cuando llega ahora se va a plantearse la zona, es decir, si ahora no es necesario porque hay un parking, pues se quitará o se valorará de quitarlo o dejarlo, pero es un tema que tendrán que negociarlo desde comercio y desde las zonas azules, desde la empresa Vipar. Sí, bé, jo crec que evidentment la il·luminació que tenim allà és àmpliament millorable. Ara bé, hi ha un focus que està al pàrquing i que il·lumina tant el pàrquing com a la zona de les passeres que van al xiringuito. El que passa és que fins i tot aquesta llum durant un cap de setmana no va funcionar i llavors estaven a les fosques tot el sector. Clar, allà nosaltres ho mirarem, ho mirarem carinyosament, però allà tenim un problema. Tenim el problema de la vandalització, o sigui, perquè allà el que interessaria és posar unes llumetes baixes, com unes balisses, que poden ser, a més, de tipus solar, perquè haurien de tirar, allà no tenim tampoc capacitat per fer il·luminació elèctrica, perquè tenim pel xiringuito i d'aquella manera poca cosa més. Però clar, i llavors l'altre seria posar faroles en alt. Allà fer una intervenció de manera absolutament provisional amb faroles en alt, ja mirarem a veure què podem fer, però el gran problema que tenim allò és que si és una cosa que es pot amb la mà la tindrem. Allò va passar a Gavà, van posar a Gavà tota una sèrie de luminàries que estaven a l'alçada, que es podien agafar, i van desaparèixer, en 3 mesos van desaparèixer totes. Per tant, allà tenim un problema, que és un problema d'il·luminació per la nit. Tampoc és que hi hagin milers de persones per la nit.
de moment, amb si funciona el del pàrquing, jo hi vaig estar, eh? Jo hi vaig estar al Xiringuito i vam sortir a la una de la matinada i, home, es veia per on caminaves. Es veia per on caminaves. Sobre les copes. No. Bueno, bueno, no es van passar gaire, per tant... Per això ho veia. El del mòbil és una bona alternativa. No. Nosaltres ho mirarem a veure si podem trobar alguna solució que l'espai no quedi quan sigui de dia i veure si podem reforçar alguna part també del que és el pàrquing, perquè sí que és un problema. Ara, si funciona la llum del pàrquing, és un problema no greu. I quan vulguis, baixem, ho mirem els dos, i que tu que sempre... Molt bé, moltes gràcies a tots. Bueno, hem començat el ple amb Calderón del Parc i Espronceda i acabem el Xiringuito. Jo crec que és un bon trajecte. Acabem ja, que tinguin bones vacances tots i ens trobem al proper ple del setembre. Vinga, moltes gràcies.